bona part dels noms de la lírica nacional i internacional desfilaren ahir per l'estora vermella instal·lada a les portes del Teatre Principal de Palma. I és que la gala de lliurament dels Premis Òpera 21 és una de les festes més importants de l'any per aquest sector. El hecho de que Ópera 21 exista ya es un logro enorme, porque el asociacionismo entre los teatros y festivales que hacen lírica en nuestro país significa que tiene un futuro por delante y además que es un futuro muy prometedor. El mundo de la lírica tiene una tradición de 400 años y posiblemente este sea uno de los mejores momentos. ¡Ay, los pájaros! Pero no bastaba con llamar a Papagino. Els ocells han sigut al llarg de la història una font d'inspiració per als compositors de música lírica i ho va ser també a la gala de nit passada, dirigida per l'escenògrafa Marta Pazos i guionitzada per Marga Rosic. Una cerimònia on no hi va mancar la música i que, entre d'altres, va guardonar el compositor Miguel Ángel Martínez i els cantants Ausín Estundite i Ismael Jordi. Todos los premios son bonitos e importantes, pero cuando te lo da el gremio donde, al que tú perteneces, pues yo por lo menos lo valoro mucho más. Estic molt nerviosa i feliç. És el primer premi d'aquest tipus que rep i estic molt agraïda. Honrado, emocionado, es decir, es algo muy bonito. ¿Y dónde queda mi libertad? Òpera 21 és una associació que aglutina fins a 27 teatres, festivals i temporades estables de tot Espanya i que promou i difon la producció operística a tot el territori nacional.